No, Demanar primer com va ser l'inici de fer llibre i com va ser el procés i tot això. Bé, l'inici és curiós, perquè en Tomeu i jo, que som unes ments inquietes, per dir-ho d'alguna manera, varen començar a trascar premsa dels anys 70, dels anys 80, cercant coses de publicitat i temes d'imatge i coses d'aquestes. Bé, era una cosa... Varen començar a trascar sense tenir molt bé la idea clara de lo que volíem fer, no? I un moment determinat ens varen trobar tota una sèrie de notícies que feien referència a Magaluf i que eren notícies que si tapaves la data amb el dit no sabies exactament si eren dels anys 80 o del 2010, no? Turistes que tiraven els mobles de l'hotel pel balcó, gent que destrossava mobiliari urbà, pub crawling, happy hour, i bé, desfases varis i... Ho pots dir tot, I varen dir, sí, jocs sexuals. Poden dir, o sigui, tirar coses per balcó, però també tirar-se a si mateixos. Tirar-se a si mateixos, el famós balcòning, no? I tot d'una va ser com una curiositat de hi-hi-ha-ha, mira quina notícia m'he trobat aquí, però quan varen trobar 10, 12, 15 notícies, varen dir, bueno, això potser era un poc més gros del que ens pensàvem, no? És que potser... I varen començar a rascar això, no? També passa una cosa, i és que mos varen donar compte, i tampoc és que facin falta grans dots d'adivinació o observació, que clar, anaves fora de Mallorca i mos coneixien o per Rafa Nadal o per Magaluf, vull dir, i és trist, no?, pensar que una illa o un arxipèlag directament en tant de patrimoni, d'acord, al final quedassin com essencialitzats amb una cosa tan, no ho sé, tan poc representativa, pensam. Què va passar també? Que jo a nivell personal, clar, hi vaig estiuetjar des de l'any 91 fins al 2001-2002, vull dir que també era una realitat propera i que d'alguna forma veiem com pots les contradiccions entre allò que està explicant la premsa i tota l'espectacularització mediàtica que hi havia en Susana Griso, en tots aquests programes que se fan a les grans cadenes espanyoles, i el que passava a peu de carrer. Vull dir, veiem també petites coses que no acabaven d'encaixar en aquell relat que s'explica des d'Espanya en relació a Magaluf. I va ser com una oportunitat també de començar a recopilar informació, no només a nivell de diaris, sinó també a nivell de testimonis orals, fer també recerca a peu de carrer, que això també és important remarcar-ho, vull dir, ens vàrem mig camuflar com de turistes, com aquell que diu, i observar simplement per poder explicar el que pensam que és un caire important de la nostra indústria turística. Per què? Perquè al final se'n parla moltíssim, Magaluf és com una marca que projecta tant de valors cap a fora que Pentura no en som plenament conscients, i en aquell moment li veiem tot el sentit del món. I més va coincidir que el llibre va sortir just en el 2020, que va ser com un punt d'inflexió dins història del turisme, no?, per l'aturada que hi va haver, i bé, d'alguna forma ens va permetre entendre millor què és Magaluf, quins problemes hi ha darrere, i se pot dir si hi ha solucions, però és complicat de dir. Bé, no, només un apunt que a mi m'agrada molt el fet que hi hagi un llibre de qualcú d'aquí sobre, perquè sempre el que jo he sentit de Magaluf és de fora. És que jo crec que hi ha, en relació al que dius, una cosa com molt simptomàtica que de fet ho explicam en el llibre, i ve en relació quan hi va haver l'escàndol del Mamading, que això va ser l'any 2014, si no vaig malament, va ser com en aquest moment com una explosió mediàtica de coses que estaven succeint en aquest moment, però que realment havien passat tota la vida, com aquell que diu, des de pràcticament els anys 80, tots aquests jocs sexuals, etc mesclats amb l'alcohol, la vulnerabilitat de certes persones, doncs, evidentment, tocades pel seu consum, però va ser com molt simptomàtic que en aquests moments la Ràdio Televisió Espanyola, poguent enviar una persona d'aquí per poder informar, va ser Madrid que va prendre la iniciativa de dir no, vendrà qualcú aposta des de Madrid per explicar, d'acord, el que havia passat. I clar, en aquest moment nosaltres ho explicàvem en els llibres, la directora va explicar que li va saber molt de greu veure com aquella peça començava a ser locutada dient bienvenidos a Magaluf, el paraíso del sexo i les drogues. Vull dir que en el final també hi havia com un afany de descontextualitzar molt, molt important. Nosaltres sempre ho hem dit. Hi ha Magaluf i llavors també hi ha Punta Ballena, d'acord? I és vera que pots estar...
Sí. Pots estar, de fet, a 50 metres d'allà i veure famílies fent la seva pizza, fent el seu bistequet tranquils, com si res passàs, i llavors, a 50-100 metres, una escena humana completament diferent, no? I això també pensant que era una cosa important a explicar. De fet, hi ha una història molt bona en relació a un documental, te'n recordes? De Hermano Mayor, me pareix que era. No, Hermano Mayor, no, La Caja. La Caja és un programa que va fer 4, si no record malament, aquí on agafaven bé, no sé si sempre agafaven un periodista, un reporter o una personalitat del moment i en aquest cas li va tocar en aquell senyor que feia el programa aquest de Hermano Mayor, no? Que no recordo el nom ara mateix. Aguado era, me pareix. Sí, algo així. I res, la idea del programa és que mollaven una persona a un lloc i no li deien a on era. Tècnicament no sabia on era, no? I, bueno, a part dels judicis de valor que se fan així tirant a subjectius i de més, clar, hi ha un moment que diu estamos aquí en Punta Ballena, però si caminas 10 minutos te encuentras un espacio totalmente normal o una cosa així, te mostren imatges de Calvià Vila, que està a 8 o 9 quilòmetres. Vull dir que moltes vegades la morbositat per allò grotesc, per allò espectacular ha anat mermant el que és la qualitat informativa, no? I clar, jo també m'entenc, per un mitjà és molt més fàcil vendre una història que sigui espectacular, una història que només passi a Magaluf, una cosa que sigui espantosa, que no un poquet de realitat, no? Que moltes vegades és més profana. I vaja, pues, el llibre un poc el que intenta explicar és això, no? Com s'ha anat, entre altres coses, com s'ha anat creant aquesta imatge estereotipada de Magaluf, i dèiem estereotipada perquè moltes vegades no reflecteix la realitat, i també perquè el que passa a Magaluf passa a moltes altres bandes, en realitat, no? Nosaltres també pensam que fer aquesta recerca va ser un reactiu a una cosa que observem des de feia temps, no? Que és que tothom t'explica com és Magaluf, el que poden veure, però a nosaltres ens interessava per què, d'acord? I sobretot des de quan, no? Vull dir, dins el nostre cap, quan començam a veure, en Biel ho ha dit, no? Quan començam a veure aquells titulars que podien ser de qualsevol època però que tindrien tota la seva vigència, va ser quan van començar a disparar-nos a nivell de preguntes, i Biel, i això quan? I on? I no sé què, i amb qui hauríem de parlar? I això ens va obligar realment a retrocedir a principis del segle XX més o manco, d'acord? Quan encara Magaluf era com una zona completament paradisíaca, d'acord? Quan pràcticament no hi havia res urbanitzat, i ens fa prendre consciència de que tota aquesta història és alguna cosa com a express al llarg dels temps, una cosa completament fugaç, i veure també com, d'acord, canvia. És a dir, hi ha un moment en què Magaluf no era tampoc massa diferent a el que podrien ser altres zones del litoral mallorquí o directament de les Illes Balears. Però hi ha un moment molt concret de la nostra història que és aproximadament cap a l'any 73, d'acord? Cap a la primera crisi del petroli, d'acord? I comença com una successió de crisis econòmiques que veiem com, per una banda, canvia la xarxa d'oci nocturn que hi ha allà, com també d'alguna forma s'està especialitzant en un públic molt concret, que és el britànic, d'acord? I com l'alcohol passa a ser un aspecte preeminent dins l'oferta nocturna. Una bona pregunta. Qui vol començar? Bueno, comences tu la primera, que és... Sí. A veure, Magaluf era una zona... és una zona geogràficament complicada. Magaluf, bona part de la bahia de Magaluf és un celebrà. De fet, si entreu per la carretera, no per la primera, venint de l'autopista per la segona, bàsicament el que saben són canyes de torrent i de més. Vull dir que per construir és una zona complicada, no? I això va fer, per ventura, que n'hi hagués un poc més enrere que altres zones, com la platja de Palma o d'altres de Mallorca que siguin més fàcilment urbanitzables. Val? I clar, se va plantar a mitjans segle XX que el que hi havia hagut fins llavors era una possessió, no? La d'aquests saboners, si no record malament, fletxes navales, se deien, que feien campaments durant la primera postguerra, i després, ja cap als anys 50, si no record malament, se van construir les primeres cases d'estiueig de famílies relativament benestants de Palma, sobretot de professions liberals, advocats, metges i demés, que tenien la possibilitat de comprar terreno i de construir una casa per anar
anar a estiuetjar, no? Clar, en aquest moment Magaluf era pràcticament una terra verge i així ho mostren les poques fotos que hi ha de l'època i després el problema és que això va canviar molt aviat, no? Sí, com han dit, es va arquivar aquesta successió de crisis econòmiques que el que va obligar va ser com a redefinir, perquè al final, quan tu tens un tren en marxa és molt difícil baixar-se, és un fet. I clar, aquí és quan hi ha tota una sèrie de locals d'oci nocturn que per mantenir d'alguna forma l'activitat i per al final no recórrer en aquesta paraula tabú que és el de creixement, perquè ja me diràs, parlar de creixement a les de tantes és com impossible, però sí que és vera que el relat, que en aquest moment hi havia en relació al turisme, que tot eren flors i violes, doncs aquí la cosa comença a canviar, d'acord? No perdem tampoc d'una perspectiva que en aquest moments la construcció, les edificacions i el procés urbanitzador de Magaluf va ser completament ràpid, va ser completament desorganitzat, d'acord? Va implicar dur població peninsular a nivell de mà d'obra per poder fer allò, ho hem de remarcar també una població analfabeta, i no ho dic com una crítica, sinó perquè també entenguem que en aquests moments era fantàstic per certs empresaris posar persones que no sabien llegir ni escriure i fer-los fer una X damunt d'un contracte, vull dir, hi va la gent gairebé amb unes condicions de no sé si dir-li explotació o què, però que varen fer el que varen voler amb ells, i estaven allà vivint a barraques, d'acord? Vivien a una part molt concreta d'aquella zona, d'acord? A barraques, mentre tot allò s'urbanificava de forma express. De fet, mos va resultar com a molt curiós de veure com un hotel molt concret que se va edificar a una zona que no és que estigués massa estable, tampoc direm el nom d'aquest hotel. Més que res perquè no me'n record, perquè no me'n record. Però sí que se va fer com a molt ràpid i una persona que hi va fer feina molt d'anys m'ho explicava que hi havia un cruix però en tota, que en aquest cruix de fet hi podies veure la mà, i havia com a la broma de que tenies vistes al mar directament, no? I que a baix, de fet, a les zones subterrànies hi havia com una espècie de sismògraf, d'acord, per veure que quan allò hi havia una agulla que ja s'anava cap a la vermell era com a lot, senyal de... Sí, no va passar mai res, d'acord? Però sí que és una petita anècdota, no? Fins pràcticament a finals dels anys 80, que això també ho vàrem poder documentar, hi va haver, o sigui, possiblement el gran focus d'analfabetisme de les Illes Balears estava concentrat a la zona de Calvià i més concretament a la Magaluf, d'acord? I estem parlant de milers de persones. Sí, perquè al voltant del 20% de la població se calculava que tenia dificultat per llegir i escriure, no? I de fet hi va haver un processos d'alfabetització que van intentar implementar determinades persones, diferents podien dir figures involucrades dins l'obrerisme, però mai va anar bé allò, no? I va dir, ostres, quina llàstima. Però sí que començam a detectar per una banda això, no? D'aquest procés urbanificador, d'acord? Que va a tota llet, d'acord? I llavors també una cosa que ens va cridar molt l'atenció, que és la grandíssima dependència que hi començava a haver respecte a dos factors. Primer de tot, aquesta oferta complementària, on l'alcohol comença a jugar un paper importantíssim, però també podríem dir aquesta relació però tensíssima i que Pentura mai no hem estat plenament conscients en relació als turoperadors, d'acord? Perquè aquí realment és quan hi comença, podríem dir, una història d'extorsions una darrere l'altra. Sí, jo crec que podríem fer un poc aquestes fases, no? La que he dit jo abans del paradís, entre cometes, si li volen dir així, el boom turístic, que és el que ha explicat un poc en Tomeu ara, i després hi ha, no sé quin nom donar-li, l'època turoperador, no? Hi ha un moment, com deia en Tomeu, que s'ha construït tant, hi ha tantes places hoteleres, i l'economia mallorquina i del municipi de Calvià en concret depèn tant del turisme, que qui té la pella per mànec, que en realitat són els turoperadors, que són els que tenen la capacitat de manipular el mercat o de desviar els clients a una altra banda. I, de fet, a l'època era una amenaça habitual. És dir, si no feis això, o si no se fa això, agafarem aquests 10-12.000 paquets vacacionals i els adurem a Pollença, o els adurem a Alcúdia, o els adurem a qualsevol altra banda. Qualsevol altra banda me refer fora de l'illa. Sí. Clar, això, què passa? Que quan hi ha
tal quantitat de lloc de feina que depenen d'una indústria, pues, és un problema. És un problema per governs, és un problema pels empresaris, és un problema per la gent i al final és un problema per tothom. No? Clar, això que fa que els turoperadors siguin conscients de que tenen la pella per mànec i cada any pues es trenguin un poc més, no? Heu d'oferir preu baixos, en aquest preu no, aquest menys X, o heu de fer això, o això s'ha de vendre en aquestes condicions, o això s'ha de permetre i això no. I en el final, la roda se va fent grossa, la dependència és cada vegada major i l'estretor també cada vegada és major, no? I un poc la història de Magaluf ha anat, diguem, de crisi en crisi, no? La crisi del petroli, la industrial de final dels 70, la crisi dels 80, després la del 99-2000, després l'immobiliari del 8-9, després la del Covid i les mesures, en certa manera, sempre han estat les mateixes, que és bàsicament baixar el preu. No? Baixar el preu i, per xerrar clar, fer el que diguin els turoperadors. Clar, això ha mogut unes dinàmiques que moltes vegades han estat difícils de contrastar per lo que te deia abans, no? Perquè hi ha molt de joc de feina, moltes economies familiars també que en definitiva depenen de que aquesta gent vengui a passar les vacances, perquè moltes vegades ens hem trobat també, no? Que la gent ens demana però si Magaluf és tan horrible com diu la premsa o Magaluf té tan mala fama com diu la gent i per què continua així, per què no fan qualque cosa? Doncs perquè és molt difícil fer qualque cosa quan el poder el té un altre, no? I és important al millor remarcar aquesta paraula, poder o situació de poder, perquè de fet m'apareix que va ser l'any 85, una roda de premsa, la veritat és que bastant desagradable i escandalosa, on ja hi havia un d'aquests grans turoperadors britànics on deia, gairebé sonant com a amenaça, no? Vull dir, recomanem que tingueu els preus baixos, vull dir, a nivell de... perquè els poden dur a una altra banda. En aquests moments pensem també que a mitjans dels 80 hi havia com una part important del turisme britànic que s'està començant a desviar cap a la zona de l'Adriàtic, d'acord? Sí, és el que t'anava a comentar. Clar, per què? Perquè al final oferia el mateix. Vull dir, al final pensem una cosa, el turisme britànic, especialment aquest turisme jove, que comença a haver aquesta especialització cap a principis dels 80, d'acord? És a dir, aquesta transició del públic familiar, d'acord, on hi havia anglesos, però també alemanys, francesos, holandesos, etc. I comença a haver com aquest gir cap al Britishness, que dirien, d'acord? Però, clar, el turista en aquests moments té una sèrie d'al·licients que passen pels preus baixos, evidentment. Un turisme també que se circunscriu a un turisme experiencial, vull dir, el sol, la platja, el clima, la nit, la promiscuïtat, passar per certes línies, no?, a nivell de... perquè al final les vacances ens permeten poder ser durant un parell de dies les persones que habitualment no som en el nostre dia a dia, no? Clar, venir aquí per tant gent jove, sense pares, sense aquest, podríem dir... sense aquest control, evidentment, i els permetia poder fer coses, insistes, no? Sempre, a vegades, quan hi ha certes notícies, no? La gent d'aquí a Mallorca s'enfada moltíssim i diu, per què els britànics no fan això a casa seva? Clar, perquè aquí els hi donem un autèntic confit, no? Que es pot ser durant un parell de dies a un preu bastant baixet a l'experiència de ser una persona completament diferent. I aquestes persones de grans suburbis industrials que rara vegada penturaven el sol, bé, ara no ho sense el canvi climàtic, no? D'acord? Però en aquests moments ho tenen fantàstic, no? Pensem també una cosa, la importància que ha tingut a nivell de construcció d'aquesta oferta turística clubs com per exemple els D830, no? Que D830 ja marcava un poc el target de l'edat. Una molt important que nosaltres ho detectem, sobretot a finals dels 80, és també la sexualització de l'oferta. Vull dir, comença a haver tota una sèrie de locals que per d'alguna forma destacar per uns damunt dels altres comencen a utilitzar més tanga, més topless, d'acord? Els mateixos usuaris, és a dir, els joves turistes comencen a ser també partícips d'aquests jocs, d'acord? L'alcohol entra. També pensem una cosa importantíssima i és també perdó. No passa res.
Pensem també una cosa, que l'arribada de les drogues de disseny a Magaluf cap a l'any 88-89, vull dir, va haver l'explosió de CMD hi va haver l'explosió de CMD a Eivissa cap a l'any 85, 86, 87, més o manco, però d'allà passa a Magaluf, per què? Perquè era una zona on també hi havia molt de turisme britànic i on també se podia vendre fins i tot un poc més barat, d'acord? Tot això també reforça un poc en aquest clima de titulars un darrere l'altre, de que si passa això, que si passa això altre, com ha dit en Biel, també tota aquesta espectacularitat que hi ha des dels mitjans de comunicació, perquè ja en aquells moments comencen d'alguna forma a crear-se aquesta doble moral en relació a Magaluf. Vull dir, caurà un al·lot d'un tercer pis a Lloret de Mar, a Salou, a Torremolinos, i ja està. A lo millor sortiran els diaris de la seva regió, però passa a Magaluf i és com a, uau, anem a aturar, d'acord, les maquinàries, anem a dur periodistes de Madrid que informin aquest desgavell, perquè alimenta molt d'estereotips. També com a no sé, a qui m'interessa que hi hagi aquest espectacle mediàtic. Crec que hi ha dos interessats bàsics, val? I bé, en castellà diuen piensa mal i acertaràs, i els primers són els mitjans de comunicació. Els mitjans de comunicació venen molt amb això. Vull dir, fa 40 anys que venen titulars de Magaluf és com a Vietnam, deien els anys 80, i en el 2015 o 16 en va sortir un que era Magaluf és com a Síria, no? Uau! Supos que no es tiren molt a veure Magaluf és Ucraïna o una cosa d'aquestes, val? O de fet, perdona, crear el verb magalufització. Sí. Que això també està passant. Això també a la premsa passant, no? I testimonis que no, nosaltres no volem que això sigui com Magaluf. No? Bueno, Wow. per tant, bueno, a nivell de mitjan de comunicació, si un no té molt d'escrúpols, doncs és fàcil vendre que aquí vens a Magaluf i vol veure gent que plou dels balcons, no? Sí. I després, home, tota aquesta mala fama també l'han aprofitat els turoperadors per demanar preus baixos, perquè és un destí que està deteriorat, que és un destí que potser no ofereix una seguretat que com si oferirien altres, segons ells, clar, i tot això també ajuda moltes vegades a negociar preus, no? I en tot això de la mediatització, que xerraven de fases, hi ha un punt d'inflexió bàsic que va ser esquerç del mamading, no? Clar, quina va ser la diferència en aquest cas respecte d'altres que haguessin pogut passar anteriorment? Pues que tothom duia una càmera a la butxaca, no? Que tothom duia un mòbil, l'existència de les xarxes socials, el fet de poder penjar una cosa i que en qüestió de minuts l'hagin vist milions de persones, no? Clar, aquí va haver un moment de locura que pràcticament no va aturar fins al Covid, no? A Magaluf sabem que hi ha drogues que han funcionat des de fa moltíssims d'anys a ple rendiment. De fet, hi ha una cosa interessant, no?, a veure, i és que tant de caixer automàtic a un punt tan concret com és la costa de Punta Ballena és molt sospitós, no?, perquè treguis caix a determinada hora del vespre. Que els varen comptar, no? Sí, no teníem altres feines, però sí, vàrem estar comptant quant de caixers automàtics hi havia a les immediacions de Punta Ballena i quedàvem assustats, no? Però al final, en relació a les drogues i en relació a certs accessos i també perquè connecta amb un tipus d'imatge turística, és perquè al final la cultura de l'accés, d'acord, no només ha de ser materialment accessible, sinó també culturalment accessible. Vull dir, hi ha tot un relat que funciona molt bé, i especialment per seduir en aquests al·lots que per 150, 200, 300 lliures vendran aquí encantadíssims a cercar, no anar a veure la Seu o el Castell de Bellver, no, és el que venen a cercar és una cosa molt concreta, però perquè també qualcú els està facilitant, d'acord? I perquè darrere hi ha un relat que s'ha mantingut fins al punt de gairebé passar de pares a fills, no? Que també això és una cosa molt curiosa de veure com pares que van anar a estiuetjar durant la seva joventut, en els anys 80 o principis dels 90 a Magaluf, però els fills hi han anat. Per què? Perquè també com és una forma iniciàtica, no?, de conèixer la vida i per d'alguna forma poder-se desbravar, no?, com que fa la jovenada, evidentment, durant aquesta etapa, no?, dels 20 i pots, pintura. 20 i pots o un poc menys, d'acord? Jo record també haver estat a un vol de Dublín a Palma, d'acord? I veure uns al·lots, però que havien tenir 16, 17,
de 8 anys com a molt, però els abelles tendres a més no poder, d'acord? I els abelles, clar, jo en el meu poc anglès que més o manco control els sentia, i clar, els abelles esperonant-se uns als altres dient, tio, estarem follant tota la setmana, mos engatarem, no sé què, veig les expectatives, d'acord, en les que venien a Mallorca, però com si haguessin de viure algo completament memorable, però clar, són expectatives que, ha creat qualcú, sigui un turoperdó, o els hi han arribat per les xarxes socials i per tots aquests inputs que estan trobant. O també perquè, en el final, no perden de perspectiva una cosa, i és que, en el final, són els lots, i vull dir que els has de fotre un museu, vull dir, estaran fent bonda, estaran a veure, no sé, Vall de Mosses, piano en Chopin i menjar coca de patata, no. I que venen, hi ha una cosa que a nosaltres mos ha criat sempre moltíssim d'atenció, i és, ostres, el preu tan barat de l'alcohol allà, d'acord? Sí. Perquè es vera que hi ha com a lligues. Tu, evidentment, si vols un rom Bacardí, el pagaràs com a altres llocs, està clar. Però llavors també entram a la lliga de les marques d'imitació, podríem dir. Bé, jo ara li passaré la paraula en Biel, però jo diré una cosa, jo vaig ser lot a Magaluf i vaig estiuetjar durant la meva infantesa i a ser menor d'edat jo ja podia comprar alcohol sense que ningú me demanés carnet, sense que ningú fes cap tipus de pregunta. Vull dir, ho veus encara? Vull dir, encara ara nosaltres ho podem dir que ho hem vist de lots molt joves, d'acord? D'unes monedes, unes enrampades damunt, i clar, ningú els hi ha demanat, DNI, no, res de res. Crec que el problema que ha tingut és, com deien Tomeu, és que és la motivació real, no? Vull dir, és a dir, és una persona, o són unes persones que venen ja predisposades a comprar alcohol. Clar, això dificulta molt que a nivell legal fer-ho inaccessible per ells, perquè és el que venen a cercar precisament. I s'ha provat moltes vegades de no se pot vendre alcohol passada les 10 del vespre, no hi pot haver alcohol en els expositors, no pot estar a la vista del carrer, els menors no poden comprar alcohol, però tot això té fàcil solució. És a dir, si soc menor, doncs venc amb el meu cosí que és major i en compra per dos. Si no se pot veure els expositors, igual, perquè jo he vengut a cercar-lo i sé que és de dins. I si no se pot comprar més enllà de les 10 del vespre, doncs venc amb una carretilla a les 9:30 i me la duc a l'hotel. I ja està. I nosaltres això ho hem vist. I hem vist bosses plenes, però plenes que dius, això és l'alcohol que una persona normal se beuria en un any i mig o dos, si és que beu, saps? Clar, i després hi ha el tema de la britanització, que això és diferent, no? És a dir, tu te'n vas a Magaluf i... Puc fer un apunt, perquè el meló de la britanització n'hi ha per menjar famílies senceres. Però també una cosa que nosaltres és important remarcar, perquè en el discurs de quan han fet presentacions o quan han fet rutes allà o el que sigui, sí que ho volem també d'alguna forma remarcar. I és que no sé si una criminalització o sí com una fiscalització en relació als anglesos fan, els britànics fan, no sé què, però escolta, quan els mallorquins sortim a fora som igual o pitjor. Vull dir, tots aquests mallorquins que han agafat barcos per anar a les festes de Sant Joan o ferreries o on fos, han fet autèntiques barrabassades, i vull dir que en el final, ja per sobre de les nacionalitats, estem parlant de gent jove, i la gent jove en el final el que cerca són certes experiències, d'acord, que a lo millor aquest tipus de turisme, de sortir a casa amb els amics, en la mateixa edat, crear aquestes complicitats, sí que d'alguna forma estimula. Clar, a Magaluf, si tens tot això concentrat en un mateix espai, és fantàstic per ells. I clar, xerrant de britanització, a veure, el turista britànic també és un turista d'una tipologia molt concreta. Vale? És que ara no vull dir res que se pugui malinterpretar, però... Aquest silenci que... Hi haurà pocs britànics que entenguin mallorquí, així que pot... Sí, però vull dir que és un turista especial. Val? A lo millor un escandinau o un francès o un alemany vendrà aquí i tindrà curiositat, pues, jo què sé, per tastar espamboli, per tastar les sopes, per tastar un variat, per veure coses tradicionals... Però un britànic és més difícil, no vull dir que no n'hi hagi, evidentment, però és més difícil, no? És a dir, el britànic moltes vegades va a un altre lloc i el que li interessa que sigui diferent, te diria que pràcticament de forma exclusiva, és el clima. Ells volen la seva civilització amb bon clima, no? I si tu te'n vas a Magaluf, això un poc ho veus. És a dir, a Magaluf hi ha pubs, que tenen noms anglesos, evidentment, les cerveses les demanes en pintes, la gent te xerra anglès
i els cartells i tot te du a Anglaterra, no? Les Union Jack penjades dels balcons o de damunt les portes dels bars, la retransmet de futbol de la Premier League i això és un poc el que hi ha, no? És a dir, és com a Anglaterra però amb un altre clima. Clar, això quan comença? Bueno, amb aquestes crisis econòmiques que xerràvem, és vera que els turoperadors anglesos van aconseguir fer-se un pot a zona seva, no? Desplaçar altres turistes que també eren habituals a Magaluf, com els que dels escandinaus o dels francesos, que se'n van anar cap a altres bandes, se van especialitzar altres bandes, i això va fer que Magaluf fos un poquet el territori anglès, no? I aquesta idea s'ha anat fent grossa, i en el final els mallorquins hem vist com un espai aliè, no? És a dir, tu te diuen quan vas de viatjar a Magaluf i dius, però és que això no és Mallorca, saps? És que allà només hi ha inglesos, és que allò és dels inglesos, és que no sé què, i en el final, bueno, doncs un poc com que hem renunciat ni tan sols a entendre-ho, no? Entendre per què allò és dels inglesos i no nostre, xerrant planerament, no? I clar, això, bueno, pues, el que te deia, no? S'ha anat fent gros i si tu te'n vas allà, pues, hi ha el bar espanyol, que n'hi ha 2 o 3, i són aquí on van els natius, per dir-ho així, i després hi ha el bar dels turistes, no? I el que tu deies també, casos d'aquest a través de quan hem fet les rutes i això, que hem conegut gent que viu allà o que ha estiuetjat allà, que moltes vegades els han posat mala cara per entrar a un bar i no ser turistes, no? No m'han deixat entrar. Jo no record cap cas tan extrem. No era perquè fos menor d'edat, ja devia tenir 19 o 20 anys i no m'han deixat entrar. No record cap cas tan extrem, però sí que record nosaltres hem anat un dia allà i xerrar i que no mos entenguessin, això per descomptat. No, però ha passat bastant de gent que ha anat i veuen que ets d'aquí, no els interessa, i això mos du també a una reflexió importantíssima, i és per què aquesta britanització? Sabem més o manco quan comença, però sobretot per què? I jo aquí sí que vaig tenir, de fet, poc després d'haver publicat el llibre, vaig tenir també l'oportunitat de parlar amb una persona molt propera, de fet, en Antoló Cursà, que és com un dels grans protagonistes de la crònica nocturna de Magaluf, i d'altres zones, per descomptat que sí, però li vaig demanar, al final, per què? Per què, al final, concentra tant de públic britànic? M'ha dit una cosa que jo m'ha quedat molt. M'ha dit, clar, a principis dels 80s és vera que tot està molt mesclat. Vull dir, totes aquestes zones dels litorals eren com unes zones babèliques, d'acord? On hi havia escandinaus, anglesos, holandesos, etc, d'acord? Però és vera que un momentet que se va començar ja a remodelar, d'acord? Quan ja a partir d'aquella segona crisi industrial del 78 molts de locals comencen a tancar, aquelles International Discotheque, com se deien, d'acord, van dir, ostres, hem observat una cosa, i és que comparativament els que deixen més d'obès, d'acord, són els escandinaus, els alemanys, sobretot els alemanys, no? I de fet explica perquè també d'alguna forma a la platja de Palma hi ha tant de garito alemany, d'acord? Va ser com una transició d'aquests espais, podien dir més mesclats, més internacionals, d'acord? Tendeixen a especialitzar-se, però clar, te queda una massa humana importantíssima també, que és aquest turisme britànic, on els enviem. Clar, en aquells moments no estan tan dins Palma, d'acord? Estan a un altre municipi, i és quan comença a haver d'alguna forma aquest interès per especialitzar els locals, podríem dir, d'oci nocturn i restaurants i altres coses, a moldar-los en els britànics. Els interessava, de fet. I així, d'alguna forma, explica com un poc aquesta polarització, no? Perquè hi ha tant d'alemanys a la platja de Palma i tants de britànics allà. I, evidentment, per un factor econòmic. I, de fet, és una cosa que interessava no només en els propis turadors britànics, sinó també en els altres, perquè també hi havia notícies en els anys 80 d'altres turistes que se queixaven de que feien excursions amb els hooligans que deien de Magaluf cap a altres bandes i destorbaven la tranquil·litat de les altres bandes, no? I que no volien que sortissin d'allà, no? Volien que estiguessin allà. I això fa que els canvis se puguin donar de forma més precipitada, no? Per dir-ho d'alguna forma. Clar, Magaluf ha tingut infinitat de noms entre els anglesos. I Punta Ballena també. Sí, i Punta Ballena en concret, no? Saiko Ali, Shagaluf, Death Ali... Bé, n'ha tingut molts que ni tan sols els recordam, a pesar que n'hi havia que eren molt divertits. Sí. Clar, és difícil combatre això, no? Perquè en el final, és vera que hi ha un topònim que diríem és correcte,
però moltes vegades factors que no havies pogut preveure fan que aquest nom se deixi d'usar o se'n comenci a usar un altre, no? I de fet les grans cadenes hoteleres, moltes d'elles, ja no empleen Magaluf quan se promocionen a les seves pàgines web i demés, perquè s'associa una mala imatge, no? I Claro. diuen Calvià Beach. Ah, mira. Vull dir que tampoc no és tot culpa dels turistes, també moltes vegades des d'elements interns s'ha tendit a deixar d'emplear aquest nom i emplear-ne un altre, no? Sí, perquè hi va un punt que la marca està tan danyada, és a dir, anem a pensar en com se veia Magaluf a partir de l'estiu de l'any 14, d'acord, que tot s'afecta a les xarxes socials, va com a crear una mena de no ho sé, d'aversió, de repulsa, no? Clar, els hotelers, evidentment, en aquests moments ja comencen a introduir un poc el debat, no?, de quin paper, com te pots projectar, d'acord, cap a fora, quan ja la gent associa aquest nom en aquests valors i en aquestes imatges, d'acord? I va haver com a també una reconversió, perquè clar, al final també pensem una cosa, que quan passa una sèrie d'anys, això és com un sistema operatiu de qualsevol ordenador, no? Has d'estar actualitzant constantment. Va ser en aquell moment quan hi va haver tot aquell teixit empresarial, tot el sector privat, de la massa institucional comencen d'alguna forma a repensar Magaluf, d'acord? És en aquell moment quan hi ha aquest debat, no?, que va cridar moltíssims atenció i que, com diu en Biel, ho podien veure a les pàgines web de determinats hotels, perquè un dia ho van començar a mirar. Van començar a entrar als hotels més ben posicionats de Magaluf, s'empleaven la paraula Magaluf i no, tots fugien però com a cabrons, vull dir, posaven Calvià Beach Resort, que aquest me flipa. A partir d'aquest moment, a partir de l'estiu del 16, el 17 al 18, és quan se comença a invertir molt en el canvi d'imatge. Al final, maquillatge, perquè varen començar... Sí, jo crec que cap al 2016, 17, 18 va ser un moment com a molt important perquè van començar les inversions per d'alguna forma remodelar Magaluf, d'acord? Per-li aquesta rentada de cara. Vull dir, si se parla tant de la inseguretat en relació a Punta Ballena, doncs vinga, poses una caserna a la Guàrdia Civil en els seus peus per d'alguna forma crear aquesta sensació de seguretat. Crees, llavors, aquests hotels que estan com ja un poc obsolets, els hi pegues aquesta rentada de cara, poses aquestes piscines flotants, com diuen, però al final... Sí, que pareix que s'ha de caure, fa... Exacte, però anem a la reflexió que crec que ens hauríem de fer tots els mallorquins i mallorquines. Vull dir, al final estem invertint moltíssim en canviar la imatge, però el públic objectiu és el mateix. Vull dir, és vera que hi ha hagut esforços en aquests darrers anys d'alguna forma de treure... Bé, sempre hi ha hagut públic de la tercera edat, és vera, gent major, públic familiar, però encara... No és Benidorm. No és Benidorm. Va estar a punt de ser-ho, però. Això ja vos ho explicarà en Biel. Però sí que és vera que al final veus que canvia l'entorn, però l'oferta és essencialment la mateixa. D'acord? Per tant, de què te serveix tot això? Vull dir... Sí, al final és el que dèiem abans, no? Que moltes vegades a Magaluf s'han aplicat mesures conjunturals, per dir-ho d'alguna forma, a problemes que en realitat són estructurals. No? I tu, pot posar més policia, pot posar més seguretat, pot prohibir la venda d'alcohol a segons quines hores, pots fer moltes coses, però si no vas un poc a l'arrel del problema, moltes vegades simplement el que fas és empitjorar-lo, no? I això ha passat des dels anys 80 fins ara, fins fa 2 dies. Per què? Pues precisament per el que deien Tomeu, no? Perquè la motivació, l'arrel del problema és que la gent ve demandant una cosa i si no li ofereixes aquesta cosa, pues, evidentment se disgusta, no? I va haver un cas molt... Ara anava a contar aquesta... És que el tenc gravat a la memòria en aquesta lot. Poc després del Covid, que quan varen tancar tots els bars i demés, varen entrevistar a un jove que se passejava pel carrer i ara no recordo si li van demanar què t'apareix Mallorca o Magaluf en concret, no? Però és igual, perquè va dir això és una puta merda. I ja està, i se va quedar tan ample. Per què? Pues perquè havia vengut cercant festa, cercant alcohol i no n'hi havia. I és així de senzill, no? I moltes vegades les administracions, tant l'Ajuntament com el govern, han fet coses
i no han donat els seus fruits. Vull dir, s'han augmentat dotacions de policia, s'han fet campanyes per evitar el balcòning, però ha acabat, no ha acabat, vull dir... Perdó, però hi ha de fet, per exemple, te'n recordaràs que hi ha un banc municipal on se diu que no pots tenir souvenirs sexualitzants, d'acord? Mostrats a no sé per ti a quina hora, vull dir, però tu hi vas a les 12 del migdia i tens unes camisetes, o tens un assortit de camisetes amb uns eslògans, dildos també, m'entens? Objectes, o sigui, qualsevol cosa que se pot convertir en un fal, vull dir, no emplearé altres paraules per no quedar groller, però ho veus allà exposat. Pot trobar el que vulguis, saps? No, dic també una altra de grossa. A Anglaterra hi ha una ONG per impedir que la gent faci balcòning. És a dir, ja ha arribat allà d'intentar educar que quan vengui aquí no tal. Sí, i està molt bé, i no dic que no s'hagi de fer, vull dir, està molt bé. Els de la Federació Balear de Balcòning no estiran d'acord, però està bé que se facin aquestes campanyes, però si després fas aquestes campanyes però segueixes venent alcohol, botelles de ginebra, 3 euros, 3 euros i mig, sense cap tipus de control i que la gent begui, pues, al final passarà el que hagi de passar. És vera, des de Sumó Negre, és vera, des d'aquesta federació, val? Hi ha gent que s'enfada moltíssim en tota aquesta acció, etc. Però és vera que ha permès una cosa, i és crear unes estadístiques de les que no disposàvem. Això d'una banda, perquè si començam a gratar, que és una cosa que ens va impactar moltíssim en el context d'aquesta recerca, veure que ja en els anys 60 i 70 hi havia gent que queia, uau, i ho veies, no? Se precipita turista britànico, ja fos a Palma, ja fos a Calvià, però vull dir que eren uns accidents que ja passaven. De fet, hi va haver un cas que en parlàvem en el llibre, que va ser com molt potent, que ja en els anys 80, finals dels 80, si no vaig errat, se va començar a qüestionar la mesura de les barandilles, no? I l'alçada. De que si el que passava és que aquí a les Balears, no sé si per l'estatura nostra o què, però les baranes estan baixes i clar, aquests al·lots volien mirar alguna cosa, no ho sé, els hi queia, no ho sé, una bossa de gel i és quan queien, d'acord? I ja hi va haver un intent a partir d'una família britànica que havien perdut un al·lot i tot això, d'alguna forma d'augmentar, de que tots els hotelers augmentassin les baranes per evitar que passassin accidents. Jo, a més, contré una cosa que no sé, en el llibre em pareix que no ho explicam, però clar, molts hotels a les vidrieres que tenen cada una de les terrasses tenen un parell de ferretines, d'acord, en vermell, en verd, perquè ho vegis. Per què? Perquè aquells al·lots no ho veien. Vull dir, duien tal enrampada d'alcohol i d'altres coses que els vidres no els veien i passava molt recurrentment. Jo en aquell moment, quan era xaval, vivia de vora el Sàhara, un hotel que va estar com, podien dir, en boca de moltes de persones perquè allà s'enregistraven penturats incidents més violents que casualitat sempre coincidien amb Eurocopes o Mundials de futbol. Però no hi havia mai un estiu on no haguessin de canviar, vull dir, la vidrier en els anys 90 a Magaluf era un xollo i varen començar a posar una ferretina, jo me'n record, de color vermell, però no els hi bastava i varen començar a posar vàries perquè allò, quedava un mosaic però en tota, vull dir, de color perquè ho vegessin. I lo de les baranes que ha dit ell, perquè veieu les voltes que dona la vida, hi va haver aquest cas en el mitjan dels anys 80 o final dels anys 80, no exactament com era, però no fa molt, el 2016 o 17, hi va haver també una lota que el seu home o el seu nòvio se va tirar per balcó i ho va tornar a demanar, no? Va tornar a dir que les baranes eren baixes, que els hotels els havien de posar més altes, perquè vegeu un poc que moltes vegades estem xerrant de problemes que neixen en un moment determinat, que s'enquisten, que no se solucionen i que al final se van repetint, no? Sí, perquè al final, com has de portar solucions, s'implica que no pots aturar aquesta maquinària, perquè estem parlant d'una maquinària que mou tants de milions d'euros que qui pot pensar en decreixement. De fet, el que tenia pensat a dir i m'havia fuit esconir era precisament això. Recordareu que fa 5 anys amb el tema del coronavirus i la pandèmia i el confinament, tots havíem de ser millors persones, per una banda, però també el turisme s'havia de redefinir cap a una cosa un poc més humana, d'acord? Però si recordareu, perquè al final la Hemeroteca té una cosa fantàstica i és que no menteix, basta que vagis en aquells mitjans per veure instantani en aquell moment, va ser que el primer cap de setmana que se va començar a obrir un pot la cosa cap als turistes, i recordareu ja a Punta Ballena aquells al·lots pegant bots damunt d'un cotxe.
Vull dir, i era aquesta imatge, no? Dir, va, ara acabarem, obrirem una nova etapa dins la història del turisme i més concretament de Magaluf, tots els grans problemes que mos han estat afectant canviaran, i de cop i volta mos trobam això, gent votant com desesperats damunt d'un cotxe i fent-se animal a Magaluf, i tornem en aquell punt d'inici on estàvem, no? De Magaluf com un element que mos acaba avergonyint. Per què? Perquè se projecta moltíssima informació cap a de fora i sobretot se descontextualitza. I això pot ser molt d'obrir la finestra que un poc de l'ensenyament local de Magaluf per tot el No perdem tampoc de perspectiva que al final l'associacionisme que se comença a articular en els anys 70 i 80 el que cercava d'alguna forma era començar a gaudir dels mateixos, podríem dir, dels mateixos avantatges a nivell d'infraestructures, a nivell d'enllumenat, a nivell d'aigües, a nivell de serveis, no? Hi havia una distància, jo crec que així mateix important, no? Referits a altres nuclis turístics. Vull dir, al final Magaluf és vera que estava un poc deixat de la mà de Déu, d'acord? Qualsevol persona que hagués conegut els finals dels 80 i principis dels 90 en aquella zona recordarà com eren les aceres, que allò pareixia que te sortien tomatigueres de qualsevol crull, d'acord? Era un desastre, d'acord? De fet, hi va haver un poc aquella amenaça, m'apareix que la va fer, quin era? No, Tui no. Qui va ser aquell altre? Thomas Cook. Però és que era Thomas Cook, que en aquell moment, a finals dels 80, també va haver com aquesta amenaça d'endur-se en el turisme cap al Cudi, perquè allà estava creant com una imatge un poc negativa. Turistes britànics a la Mediterrània està ple de resorts, d'acord? Per tot. Al final ja és un tema com un poc més ampli, a nivell de que, clar, ells ara mateix tenen també la costa del Marroc, per cert, fantàsticament urbanitzada pels hotelers mallorquins. Tens això per una banda, tens l'Adriàtic, tens Grècia, tens Xipre, tens Bulgària. El tema de l'associacionisme també anem a pensar una cosa importantíssima, i és que bona part d'aquest caliu, no, aquesta geografia humana que hi havia en aquells moments i que comença d'alguna forma a organitzar-se, ja eren els mateixos treballadors d'aquella zona, d'acord? Que d'alguna forma comencen no sé si a crear com una espècie de consciència, de guetificació, però comencen d'alguna forma a fer romeries, comencen a fer d'alguna forma tradicions de Setmana Santa i altres històries a un lloc que realment, xocava un poc i que d'alguna forma crea com una realitat paral·lela, perquè això també és l'altre, no? Com una societat, com un espai molt concret del nostre litoral hi ha com una convivència, no diré forçada, però sí a moments una mica enrarida, entre per una banda els turistes, llavors aquests treballadors immigrants peninsulars que se queden a viure, i llavors la gent de Ochoa i les mallorquines. Vull dir que hi ha un moment en què tota aquesta cruïlla, de fet hi ha un llibre que no s'ambienta a Magaluf, d'acord, però sí a tota la zona d'Andratx, que és Corbs afamagats, d'en Gabriel Tomàs, que és un llibre com molt simptomàtic per poder entendre tots aquests caires, totes aquestes contradiccions i totes aquestes punyeteries que hi va haver de la societat illenca cap als turistes i als treballadors peninsulars que venien a fer feina aquí. El tema de la prostitució, clar, és un tema mal d'analitzar, perquè a la premsa, evidentment, surt poca informació sobre això i tampoc no han tingut accés a testimonis directes, però sí que és vera, per lo que hem pogut saber, de treballadors de Magaluf, d'hotels, de policies i de més, que la prostitució sí que pareix ser que és un problema que està relativament més recent allà. Val? No pareix que la prostitució fos un gran problema als anys 80, als anys 90, sinó que és una cosa que ha vengut més després. I, ja t'he dit, no tenim molta més informació al respecte. Sí que és vera que hi ha hagut associacions que han fet manifestacions i que han fet crides cap a l'administració per mirar de solucionar un poc el problema també que ha duit de violència del carrer, no? En robatoris i coses d'aquestes, extorsió de dones... És que, de fet, hi ha una infrahistòria oculta feta a partir del dolor, però també a partir del silenci, d'acord? Perquè denunciar un país estranger, uau, alerta,
A vegades te crea com una... Denunciar directament. Sí, denunciar ja a vegades pot crear com aquesta barrera psicològica, però si un moment determinat estàs en un país on millor... A Espanya anem a ser francs, tampoc hem estat aquí grans filòlegs en anglès, vull dir, ara sí que ja hi ha professionals de la Guàrdia Civil, etc que el tema del domini lingüístic cap tipus de problema, però en un moment determinat no era tan fàcil. Aquí també anem a posar en perspectiva que, clar, turisme jove, d'acord, oci nocturn, alcohol i drogues a Balcana, creen com una clima, diguem, de vulnerabilitats en plural, d'acord, on moltes al·lotes quedaven tirades al mig del carrer sense ser conscients de res. D'acord? Una cosa que quasi no s'enxerra perquè... No s'enxerra, però ja pràcticament la primera vegada que ojalà m'haguessin tingut més temps pintura per poder seguir investigant i remenant paper, però sí que nosaltres ja a finals dels 90 varen començar a veure tota una sèrie de casualitats, no? de patrons, fins i tot diria, de lotes que havien estat agredides a la zona de Magaluf i Palma Nova, vull dir, per fer-ho un poc extensible, d'acord? Clar, ja eren casos així mateix molt bèsties que te'n permetien com a d'alguna forma prendre consciència que no eren coses aïllades, sinó que també per cada cas que sortia a premsa potser n'hi havia moltíssims més que no se'n sabia res. De fet, moltes persones que potser giravoltassin en relació a Magaluf en els anys 90 era molt fàcil veure persones a Montpredissos, a la platja, a lotes joves, vull dir, eren plenament vulnerables en això, a ser agredides. I així com te deia que bueno, per lo que nosaltres havíem sabut dels testimonis que hem entrevistat i tal, que la prostitució no pareixia que fos un problema als anys 80, als anys 90, la violència sexual sí. Això mos ho ha confirmat tothom, no? Però el que deia en Tomeu, clar, això a nivell històric, o a nivell d'investigació històrica, és molt mal de computar. Primera, perquè molta gent no denunciava, perquè moltes denúncies no arriben a res, si la premsa no se'n fa ressò ja no s'enxerra més, i clar, és molt mal de fer, donar dades i treure conclusions en base a dades tan parcials, no? Però sí que és vera que agressions sexuals, violacions i de més, a Magaluf n'hi ha hagut a punta pala els darrers 40-50 anys, no? Des que va començar tota aquesta indústria enfocada en l'alcohol, en l'oci nocturn, en la festa non-stop, diguem, doncs ha estat relativament habitual. De fet, a tall d'anècdota, hi ha un cas que ens va cridar moltíssima atenció i poc després de la publicació del llibre vàrem poder conèixer una dona que havia estat ballarina en els anys 80 a Magaluf. D'acord? I ella, ja dins el bolso, sempre duia, o mos explicava, un cendrer, no sé de quin material era, però era metàl·lic i feixuc, per a un moment determinat, si qualcú se li atracava, poden emplear el bolso com una arma d'autodefensa. D'acord? Però això, clar, a la millor altres zones de Mallorca pintura no passava, però aquella lota que cada nit s'anava a ballar allà mos explicava, no? Que ella se sentia segura i que qualcuna vegada va utilitzar fins i tot. Hi ha una cosa que mos dona a pensar, ja més enllà de si les víctimes de les agressions són dones, i és treballadors. Vull dir, nosaltres també vam poder parlar amb un treballador que a vall d'allà, d'Estaurell, de l'hotel, ja tenia que era un palo de golf, una raqueta, per utilitzar-la, i segur que la va treure més d'una vegada per poder espantar la gent, perquè quan se te posen tontos, què has de fer? Vull dir, acció directa. I també molt varen dir, treballadors d'hotels i tal, que quan veies que venia la policia a arreglar qualque cosa, si veies que se posaven els guants perquè la porra no llenegués, era hora d'escampar, perquè quan començaven a repartir tampoc no miraven molt. Vull dir que violència a Magaluf n'hi ha hagut i n'hi ha hagut molta. Ja t'he dit que avui en dia tot això s'ha pal·liat perquè tothom d'una càmera damunt, però quan no hi havia càmeres, a saber. I no sé si ara poden reparar i també per posar com un A veure, el tema d'elititzar el turisme és delicat també, perquè clar, no volem gent que begui pel carrer, m'apareix perfecte, perquè volen tot ple de iots tirant la merda a la mà, perquè els rics, a mi me sap greu dir-ho, però no són més civilitzats que els pobres en molts aspectes. No, en cap aspecte, perdó. No. És que he matisat l'afirmació. En cap aspecte.
he matitzat l'afirmació sense voler-ho, vull dir, els rics són igual que els pobres, vull dir, i hi ha pobres respectuosos i pobres que no, i rics que són respectuosos i rics que no, perquè això també, ben vist, tu vas a la mà i dius, aquesta botella l'han tirada d'un barco, aquesta botella no ha arribat aquí, bé, és igual, vull dir que és perillós, no? És perillós perquè al final, bueno, si només tenen dret a viatjar rics, ja no un dret que tingui la gent, és un privilegi, en definitiva, no? I clar, solucions, bueno, això és la gran pregunta, no? Antes en Tomeu ha xerrat de decreixement, que això fins fa molt poc era com una paraula pestada, sí. Tu deies decreixement i se tiraven a la jugular, i de fet encara hi ha partits polítics que duen el discurs de que la turismofòbia i de que el decreixement i tot això s'ha d'evitar a qualsevol preu, però bueno, també arribarà el dia que jo crec que serà necessari fer un pensament. És a dir, el que no pot ser és que una illa que sempre té la mateixa extensió i les mateixes infraestructures, cada any vengui 1 milió de persones més. Això és molt mal de sostenir i de fet s'està notant. Però clar, si cada any ha de venir 1 milió de persones més, d'aquí 20 anys estirem molt pitjor que ara. Vull dir que al final arribarà un moment que s'haurà de posar a punt a qualque banda, no? Clar, què se necessiten? Pues el que dèiem abans, no? Se necessiten mesures valentes. És molt difícil combatre la indústria turística o l'expansió econòmica, perquè clar, al final també hem de ser conscient que molta gent se guanya la vida amb això, però clar, per aventura és hora de començar això, de créixer, a minvar places hoteleres, a minvar vols, etc. I, bueno, home, evidentment, pujar els preus un poc, a lo millor tampoc no seria una mala opció. És a dir, paquets d'aquests que se venen a 100 lliures o 200 lliures per una setmana, tot inclòs, però això tampoc no ajuda, no? Clar, no hem de perdre tampoc la perspectiva que el capitalisme, com a criatura, és extremadament golàfera. Vull dir, no li basta menjar sempre el mateix, sempre necessitarà un poc més, i aquí, clar, és quan mos ha tenallat a tot nivell, d'acord? Clar, estem parlant de que quantes places hoteleres ara mateix hi ha, ja no a Magaluf, sinó a les Balears, quantes? Vull dir, abans he fet aquesta referència, no?, de que quan tens un tren en marxa a vegades és difícil votar d'allà, no? I això mos està passant un poc. Però que nosaltres... Hi ha de places hoteleres, Airbnbs, creuers i tot, no? Jo crec que és difícil saber de moment les solucions, però sí que hi ha un primer indicador en positiu i és que ha passat una cosa excepcional en aquests darrers 6 o 7 anys, i és que hi ha un debat. Abans no era, era un relat com a homogeni, d'acord, exacte, hegemònic, era inqüestionable, de fet, pareixia que quan estàs d'alguna forma reflexionant de repensar el turisme, d'acord? Algo tan senzill com això, tothom se t'ha tirada damunt, però què ha passat? Que en aquests darrers anys ho hem vist, com persones que fins i tot mai haguessin dit que parlarien de repensar el model turístic, fins i tot hi ha polítics que ho fan al millor de boquilla, però escolta, ho estan dient, d'acord? Marca un espai per la reflexió i per el debat que abans no teníem, i això de fet mos hauria de com a donar d'alguna forma empoderar per dir, val, d'acord, doncs ara que tenim l'oportunitat per parlar, anem a veure com més enllà de les paraules tot això se pot traduir en fets. Aquí ve la complexitat ara mateix, però vaja, sabem que hi ha una primera etapa oberta i crec que a nivell social s'hauria d'aprofitar. Ara, en aquests darrers anys, es veure que ja sigui a nivell institucional o, ara, per exemple, se fa el Festival de Literatura del FLEM, d'acord? Que està com a, d'alguna forma, repensant el paper cultural que pot jugar a Magaluf, però sobretot una cosa interessant és perdre la por a anar-hi. Nosaltres tots aquests anys d'anar-hi a fer rutes i participar de diferents tipus d'activitats mos ha permès conèixer molta de gent de Mallorca que mai havia estat a Magaluf. I, ostres, jo puc entendre que una persona de la península, en tot el que gran és, ostres, pues des de Vigo a Almeria hi ha un bon vot, però aquí a Mallorca tot està a prop, no? Que aquí hi ha hagut un relat molt interessat en relació a que el turisme era també una riquesa que es repercutia entre tots, d'acord? I potser l'aventura va ser així en un moment determinat de la nostra història recent. No, però no, estic parlant sobretot ara mateix de pasta, de dobbers, de calés, vull dir, en el final hi va
arribava un moment en què pareixia que fins i tot ho han comprovat en la història de Magaluf, com aquells cambrers que un moment determinat estaven passant tota una sèrie de calamitats, passaven un parell d'anys, havia fet un estalvi, havia pogut comprar-se una casa i és més, podia invertir per tenir el seu propi local, comprar la seva independència econòmica, d'acord? Però llavors també, a mesura que ens hem atracat en el punt en què ens trobam, ha fet un estudi fantàstic que va fer la universitat fa un grapat d'anys, que era de veure de cada 100 euros que deixa el turisme, quan realment repercuteixen a la gent d'aquí, d'acord? I aquí mos du també a reflexionar una cosa, amb què mos han convertit a nivell d'escenari, d'A13, vull dir, tens unes companyies de vols estrangeres, uns turoperadors estrangers, a on van aquest capital dels hotels, d'acord? Encara que tinguin nom i llenc, d'acord? Amb molt de treballadors de temporada, també, anem a remarcar això. Vull dir, en el final mos hem acabat convertint com en un escenari, d'acord? On els principals agents econòmics són els que gestionen aquests dobbers i se mouen cap a altres bandes. Però aquí, on estem nosaltres? Aquests indígenes, no? Vull dir, estem allà com a espectadors. Jo ara faig un parèntesis, no importa que surti això, d'acord? Però fa un parell d'anys sí, em faré la putada. Però jo engrescar amb una petita recerca molt concreta i era el cinema eròtic i pornogràfic que se va gravar aquí en els anys 70 i 80, d'acord? Insistes que això és una xorrada, no importa posar-ho, però només perquè entengueu tota l'afirmació que vos estem fent. Clar, jo en aquell cinema eròtic, és una forma també de veure, saps, de fer feina de camp, però des d'una pantalla, d'acord? Sí, feina de camp. Perquè llavors diguin que la història és avorrida. Però intentava analitzar el paper social local. El paper social local, i tenies aquelles pel·lícules, produccions europees, franceses, alemanyes, britàniques, escandinaves, etc. Els protagonistes sempre eren els estrangers que venien a veure com aquesta aventura orientalitzant de baixar cap al sud d'Europa i clima, sensualitat, etc. Els mallorquins que érem dins aquesta història? Figurants, no érem altra cosa que el cambrer que duia el cafetet en aquells protagonistes, el xòfer, el que els fa el llitet on després se colgaran. Vull dir, al final hi havia com una sensació de que nosaltres som com aquests servidors, d'acord, d'una cosa, podien dir, aliena, però que mos hem acabat aferrant. En referència a el que deien Tomeu d'aquest servilisme, no? Si volen recordareu, pot després del Covid, hi va haver una imatge molt polèmica que eren els primers turistes arribant, després de les restriccions, i el personal de l'hotel aplaudint a la porta de l'hotel. Va passar, això. Això va passar. Això va passar i no va passar fa 100 anys, va passar fa 5 anys. I és heavy, És heavy. Vull dir, això va arribar al Parlament, no? El debat aquest sobre... Però és llastimós veure de veure, saps? No eren els empresaris els que aplaudien. No. Els cambreres de pis, eren els cambrers, eren els treballadors, els jardiners, tothom allà taca, perquè venen el Salvador. És dura la imatge. El capitalisme, quan pareix que se destrueix, quan pareix que s'erosiona, al contrari, més fort torna. Vull dir, és una maquinària que és difícil por-la aturar i veus que cada vegada és més deshumanitzant, més degradant, fins i tot. I clar, ara és quan ens han començat a prendre... Ara, Pentures, quan han pres consciència de les contrapartides ocultes de 50-60 anys d'explotació turística gairebé extensiva a tot nivell. Jo crec que també és un poc perquè en el final ja mos afecta molt de prop, no? És a dir, tu dius, vaig a l'Escaló del Moro, no hi vas. Vaig a fer una volta per Sant Miquel, no hi vas, perquè és que no se pot ni passar. Ja no xerrant dels preus dels lloguers. Clar, ara Airbnbs, un lloguer que antes me costava 600 euros, doncs ara me'n costa 1.500. Cobrant lo mateix, perquè clar, això és una altra. Me'n vaig a fer una volta amb el cotxe, no hi vas. Està ple de cotxes de lloguer, saps? No se pot passar per enlloc, per anar a l'altra punta de Silla has de mestar 3 hores, no te'n vas a fer una volta per Pollença perquè saps que no aparcaràs, perquè està tot ple, perquè hi ha gent per tot, i clar, al final... diguen que el turisme ha sobrepassat una frontera, no? Que és afectar en el dia a dia de les persones. El centre de Palma sempre ha estat cá. I anar a fer un cafè en el cas que han dit sempre ha estat cá, però des de fa uns anys ençà ja no és que sigui cas, que és un robatori, és abusiu, saps? Per què? Pues perquè hi ha tanta gent que sempre hi haurà qualcú disposat a pagar-ho. I clar, al final el turisme ha arribat a dificultar
el nostre propi dia a dia, no? I clar, això pues, és en aquest moment que se'ns n'ha donat compte de fins quan, no? fins a on.